Comencem el primer bloc. Per acabar aquest primer bloc d'exposició de fonaments sobre l'aprofitament dels recursos hídrics subterranis, vam creure des del grup de treball que, a part de la informació que us poguessin aportar els tècnics de l'ACA, sí que volíem deixar, a part d'alguns conceptes que s'han introduït, i altres aspectes més legals, de tipus administratiu que heu preguntat, sí que volíem deixar alguns conceptes, sobretot més tècnics o científics, si em permeteu, clar sobre l'aprofitament dels recursos subterranis, doncs perquè així com les aigües superficials o altres tipus d'aigües que en aquest cicle anirem parlant, que ja en vam parlar, doncs, per exemple, les aigües regenerades, doncs les aigües subterrànies, com ja s'ha dit, és unes aigües que són sovint invisibles i a vegades doncs, tenim la tentació de pensar que allò és un recurs totalment infinit o permanent o que el tenim tot l'any disponible en unes certes condicions. No? Per tant, sí que volíem incidir des d'aquest punt de vista doncs, a aportar uns certs criteris, coneixements. No, evidentment no és una càtedra ni un màster d'hidrogeologia, però sí que vam convidar el doctor Enric Vázquez Sunyer, que ha sigut professor de camins durant molts anys, actualment el FECIC, i que ha col·laborat amb molts ajuntaments en temes d'aprofitament d'aigües subterrànies, doncs que fes una mica unes pinzellades sobre alguns conceptes importants perquè tinguéssim. Enric, quan vulguis. Moltes gràcies. Abans de res, doncs, voldria felicitar-vos per la realització d'aquesta jornada. Jo crec que és molt interessant i molt important poder difondre coneixements, poder difondre experiències i que tots ens anem aquí. I més en un camp com és aquest de les seues subterrànies, que com ja hem vist, doncs, és difícil de gestionar, és difícil fins i tot de percebre. No? I aquest, evidentment, que m'heu convidat a participar aquí. A veure, la presentació, tal com l'he invocada, no té un caire administratiu i de gestió. L'enfoc que li he donat, com li aneu veient, però bàsicament és un enfoc més metodològic, més d'anar veient quins són els requeriments, els passos que ens calen per anar desgranant totes aquestes possibles alternatives d'usos, aquests usos, aquests problemes, si és un problema, si és un recurs, què és tot això. I un cop tenim aquesta missió, doncs veure quins són els mecanismes, quins són els passos, què és el que tenim que abordar, des del punt de vista tècnic també, per poder assolir doncs, un bon funcionament des del vessant econòmic, ambiental i de l'eficiència internacional. Llavors, simplement, una petita introducció que d'algú que tots sabem, i és, per exemple, com va evolucionant una cosa molt bàsica en la població mundial, que són tots nosaltres. Com anem evolucionant? Doncs fixeu-vos en aquesta gràfica que vol il·lustrar de fa 10.000 anys fins ara, doncs el creixement brutal que hi ha hagut, és com una colònia bacteriana. En els últims 200 anys doncs, ha hagut un creixement que ha passat de 1 i poc a quasi de 9 bilions, o 9 bilions al 2005, ara estem a l'ordre de 6-7. Llavors, bueno, doncs les expectatives que genera això, que ara, al moment actual i al curt termini, ja no parlo de llarg termini, depèn de l'any 50, són tan 40 anys, poc estan lluny, doncs les expectatives que tindrem doncs estaran condicionades en gran part per l'ús dels diversos recursos que disposem. Un d'ells doncs, és l'aprofitament de les aigües i aquest aprofitament de les aigües en part també està condicionat per l'evolució dels aspectes climàtics. I doncs, si veiem les prediccions també de cara a aquests escenaris d'aquí 40 o 50 anys, doncs veiem que, com per exemple aquí es troba el treball d'Ayala, que fa un temps, doncs es veu que la disminució de recursos disponibles que tindrem aquí, a Espanya, a Catalunya en concret també, doncs és evident i és substancial. Per tant, aquí conflueixen dos factors, una d'increment de demandes i decrement de recursos. Per tant, aquí hem de fer
una bona gestió, en sentit ampli, de totes aquestes espècies. Per tant, per poder fer aquesta, abordar aquests reptes, doncs hem de conèixer i quantificar quins recursos disposem, conèixer-los, conèixer-los i quantificar-los. Quan tinguem fet això, tindrem que gestionar-los i protegir-los. No? En general, això és vàlid per qualsevol tipus de recurs, aliments, electricitat, energia, aigua, tot. En el cas específic, el tema que ens ocupa aquí, doncs un dels objectius, els objectius bàsics que hem de poder assolir en aquestes polítiques, doncs són simplement no, com a mínim, identificació i caracterització hidrogeològica, n'hem parlat. Hem de ser capaços d'avaluar la qualitat i els seus condicionants, la qualitat de les aigües, estem parlant de les aigües freàtiques, de l'aprofitament. Hem de fer una avaluació precisa del balanç d'aigua, de les seves components, per on entra, per on surt, com està passant, què li passa per allà dintre, d'on es pot treure, si s'ha de treure d'aquell racó del municipi o es pot treure més enllà. I a partir d'aquí doncs, hem de fer i dissenyar i gestionar i utilitzar unes eines de gestió que es permetin manegar tota aquesta informació. La presentació, tal com l'articularé, seguirà aquests quatre punts, aquests objectius, i l'aniré primer ordenant de manera que anirem assolint cada un d'ells a nivell metodològic. Després, si demà temps, doncs ho aplicarem a xerres. Llavors, per situar-nos el que implica fer un estudi hidrogeològic, conèixer les aigües subterrànies, és abordar diversos pols. S'han de fer tots. No val, doncs la geologia passa. No, s'ha de fer primer la geologia, a partir de la geologia tens que definir geomètricament els límits, com és la potència que té aquests aqüífers, el que és potenciar els aqüífers, o els materials que no ho són, perquè també pot ser que busquis materials que no vols aigua, precisament. Donar uns paràmetres hidràulics, igual que en un riu, tothom entén que és important saber la velocitat de l'aigua en el riu, doncs aquí també necessitem saber una sèrie de paràmetres, doncs hem de poder identificar. Hem de saber quines han estat i són i seran les possibles extraccions que es facin d'aquest sistema. Hem de conèixer la piezometria, que vol dir la direcció i el sentit del flux subterrani, a part que sabem per què passa, perquè hem fet la definició dels aqüífers. Hem de conèixer la qualitat d'aquests fluxes, i el paquet té aquesta qualitat, i hem de fer un balanç. Tot això s'ha d'integrar, fem un model conceptual i ho quantificar. I a partir d'aquí ja tenim el treball fet per tal de donar una base per la gestió. Molt bé. Però resulta que ara estem aquí parlant de zones d'aprofitament freàtics en àmbits urbans, que és el que ens ocupa. Llavors en àmbits urbans aquest esquema de treball, aquesta metodologia, té algunes especificitats. I té especificitats que són evidents, però que si fem una mica de llistat o de recordatori, doncs podríem dir la geologia, poca accessibilitat en general. No podem fer, el geòleg no pot anar allí, fer un mapa geològic, com si estigués a Collsa Cabra, perquè no veu res. Està tot cobert, està tot organitzat, està fins i tot transformat el relleu, i costa més. Llavors, moltes vegades ho tens informació històrica o tens o disposes de informació puntual a través de sondejos, pous, etc. El cicle hidrològic, seria una mica pensar com està funcionant tot això, doncs això ha estat alterat. Les zones per on entra l'aigua, les zones per on surt, la recàrrega en general doncs està alterada i modificada per tot el que és el procés d'organització. Tenim un tema que l'he posat a 5 documentes, que és la variació dels nivells. La piezometria no és una cosa estàtica, la piezometria és una foto d'un moment, un mapa piezomètric, però aquesta foto d'un moment és dinàmica, es mou, canvia, està sotmesa a moltes modificacions. A part d'aquests impactes, però sí que veure. Aquests impactes principalment són deguts a activitat antròpica, sigui bombament, sigui que l'hem posat a no sé què aquí, doncs sí. No? Tot el tema de contaminació, condicionat a l'activitat antròpica, tot el tema del flux subterrani, per on va i com circula, doncs moltes vegades està alterat pels temes d'explotació mateix o pel fet d'haver una infraestructura soterrada.
la quantificació del balanç es complica força perquè no hi ha metodologies, les metodologies tradicionals, per exemple, el càlcul de recàrrega, el mètode de balanç d'aigua al sòl, no es pot aplicar en aquest cas, per tant, no hi ha una metodologia específica per calcular la recàrrega en aquests àmbits, s'han de dissenyar o s'han de fer i pensar de noves. I un altre repte, i una altra diferència, és que en aquests àmbits la dificultat entre els gestors, no parlo tant de vosaltres, que són més aviat tècnics, sinó parlo dels gestors, no? Poso la pasta o la trec o faig això allò, i amb els tècnics, amb els científics i amb aquest, diguem, conjunt de persones, a vegades és difícil, no ens entenem. Llavors, això fa un afegit que cal resoldre. Llavors, una mica anant a resoldre aquestes especificitats i aquells quatre punts que us he anat comentant al principi de tot, doncs deixeu-me que comenti una mica quin seria el context. Sobre els impactes en el flux d'aigua subterrània, que moltes vegades es veu la variació de nivells, en la modificació dels balanços, pensem en contextos infinits. Tenim ciutats on la pluviometria és alta, ciutats on és bàsica, pobres, eh? Ciutats que estan creixent. Moltes d'aquestes ciutats, les que estan en fases inicials de creixement, normalment s'autoabasteixen. Tenen prou recursos per anar a generar xarxes complexes ni cares. S'autoabasteixen, utilitzen els seus recursos locals. A nivell d'aigua és una cosa molt més local. Normalment, si estàs en creixement, el que pressuposa això és que tens un increment tant de població com d'activitats econòmiques, social, agrícola, el que sigui. Llavors, aquest seria un context de ciutats en creixement. Un context de ciutats ja desenvolupades, ja diguem, econòmicament estables, normalment, si ja estan en un estat suficient, doncs ja s'han assumit els seus recursos, s'han hagut d'anar a buscar complements o alternatives fora, tenen que importar recursos hidràulics. Normalment aquest tipus de ciutats també desplacen les activitats industrials o agrícoles cap a l'extramari, cap a les zones més allunyades, tant hi ha una disminució d'activitat industrial, la població és estable, es comença a haver possibilitats de generar infraestructures complexes, túnels de metro, de ferrocarrils, de que sigui, infraestructures diverses, moltes d'elles subterrànies, i a més hi ha un increment de la sensibilitat ambiental. I millor, doncs, escolta, ens preocupen altres aspectes, no només el sostén del dia a dia. Llavors, aquí podem trobar-nos qualsevol creuament d'aquestes tres situacions. Una ciutat que plou molt poc o molt, en creixement o desenvolupada, amb un context social d'una manera o d'una altra. Llavors, tot això fa que qualsevol població, qualsevol ciutat, tingui un context d'explotació dels seus recursos o d'importació d'altres recursos que és radicalment diferent. I a més, no només això, sinó que els temes de la recàrrega, el que afecta el balanç, la pròpia pluviometria, la recàrrega directa, la recàrrega a partir de xarxes o del que sigui, és diferent. Per tant, això complica molt l'estudi sistemàtic de zones urbanes. Hem de ser, doncs, fer un tractament individualitzat, fer una cosa molt general. Llavors, en qualsevol cas, tots aquests aspectes afectaran el balanç. El balanç vol dir el balanç de lo que entra, lo que hi ha i lo que surt. És un equilibri. Si jo vario que té equilibri, doncs si poso més aigua de la que pot sortir, els nivells pujaran. Si poso o trec més de la que està sortint, baixarà. I això en què es tradueix? Això es tradueix en que en els nostres aqüífers tindré més aigua o menys. Això en què es tradueix, alhora? Doncs que simplement el nivell de l'aigua dintre dels pous que està més amunt no serà. Aquest aspecte tan trivial ja pot produir una sèrie d'impactes molt significatius